Bé, bon dia. La situació que estem encara vivint ens ha fet que transformarem i que evolucionarem ràpidament a l'era digital d'una forma molt accelerada. Els mitjans electrònics, les xarxes socials, ens han permès estar menys aïllats que haver-hem estat de no haver estat aquests mitjans. I, per tant, no perdre el sentit del compartir tot el que ja ha estat electrònicament. Vull dir que si no havíem tingut els mitjans electrònics no havíem pogut estar compartint ni en la gent propera ni en, també en les administracions i en empreses el funcionament diari. Bé, l'ESMIC, el Servei Municipal d'Informàtica i Comunicacions, ha estat clau en que aquestes interaccions entre els ciutadans i l'Ajuntament continuarà funcionant amb certa normalitat. És clar que sense les eines implantades i el treball dels integrants de l'equip, això no hauria estat possible, gràcies a tot l'equip de l'ESMIC. Dit això, perquè sense dubte l'atenció d'aquestes tasques han pogut condicionar el que aquest projecte que començava ja fa un temps ha tingut uns entrebancs i ha tardat més del que devia, no? Però pense que el treball que ha portat l'ESMIC durant aquest passat any, no?, ha sigut tan clau que llevar recursos per al funcionament normalitzat de l'Ajuntament no tenia que impedir que l'APP fos primer que el servei, no?, als ciutadans. Aleshores, l'entrada en producció de l'app s'ha retrasat d'alguna manera més del que tocava, però bàsicament ha sigut debut a tindre que atendre a prioritzar actes actuacions. Bé, l'app té la vocació de que el ciutadà tinga l'Ajuntament a la seva butxaca. És a dir, és un dels temes que hem posat per ahir. Dir, volem acostar més l'Ajuntament a tots, garantint que des del mòbil, des d'un mòbil qualsevol, smart, puguen relacionar-se amb l'Ajuntament, coneguen les notícies que produeix la casa cada dia, en temps i forma, puguen comunicar les incidències que detecten desperfectes de la via pública, insectes, neteja, problemes d'aigua potable, jardins, etcètera, etcètera. Comprar entrades. Tots ja estem comprant entrades habitualment a través d'internet, no? Bueno, l'app permetrà a un clic quasi accedir a la compra d'entrades dels events que genera l'Ajuntament. Incorpora una agenda, incorpora cita prèvia. Bé, bàsicament tots els serveis que estem prestant ja a través d'internet, a través de la web, poden ser portats avui en dia en la butxaca de cada un de nosaltres i poder accedir en qualsevol moment a plantejar una incidència, a comprar una entrada, a presentar una instància, entrar a la seu electrònica, etcètera, etcètera. Una cosa interessant també és que l'agenda de tots els events que l'Ajuntament fa, no?, des de cultura, esports, etcètera, poden estar de poder incorporar altres serveis que puguem prestar sense cap a que se descarreguen l'app. Està en versió Android i en versió iOS, d'Apple i no Apple, per a gent que no entén d'iOS o tal, i per tant, bueno, pues, convidem a que pronte la utilitzen. És molt intuïtiva, és senzilla, és àgil, no consumeix massa recursos del mòbil, que a vegades estem limitats, i bueno, pues, és una de les eines que crec que són molt importants perquè va permetre també comunicar alertes que puga una tormenta, una pluja, un reventó d'aigua, podríem inclús comunicar-ho bàsicament a través del sistema a aquells que estiguin connectats perquè la gent tingui informació. Realment, una vegada tinc que agrair més a l'ESMIC, no?, l'actuació, perquè en principi, quan això naix ja fa prou de temps, no?, la intenció era millorar el sistema de les incidències que teníem implantat. Era un sistema antiquat que tenia prou problemes de funcionament i a partir d'un poc el plantejament que se fa de millorar el programa de comunicar incidències a l'Ajuntament, doncs, bueno, l'equip de l'ESMIC
se posà i van pensar que millor era implantar una app ciutadana que permetera molts més serveis dels que inicialment probablement jo tenia en el cap. Sí que és important que en el sistema de comunicacions i incidències, l'usuari, a més de descarregar-se l'app, necessàriament ha d'identificar-se una vegada i a partir d'ahí ja podrà funcionar en normalitat. La resta dels serveis que presta l'app no fa falta que estiguin identificats com a usuaris. La comunicació d'una incidència per als mitjans electrònics arribarà als diferents departaments que tindran també un element de gestió d'aquesta incidència per a comunicar a l'usuari en quin estat està allò que han denunciat o comunicat. Mire, pues ha trencat tal vorera en tal puesto. Bueno, pues el funcionari, el treballador de l'Ajuntament, quan fa la recepció d'aquesta incidència, podrà encomanar a qui siga la reparació del carrer, de la vorera o del que siga, i se li comunicarà d'alguna forma automàtica a l'usuari, al veí, se li comunicarà l'estat en el que està aquesta incidència. Bé, tornar a reiterar, crec que és una eina que va a millorar la relació entre els veïns i l'Ajuntament, que permet créixer més i tot allò que siguin capaços de pensar que pot estar ahí, pues podem incloure-ho. Agrair a l'ESMIC el treball que ha fet i bueno, i dono la paraula a l'alcalde, que també podrà parlar del tema. Gràcies. Moltes gràcies, Pepe. Moltes gràcies també, per suposat, al Departament d'Informàtica, a l'ESMIC, per haver dut endavant aquesta iniciativa. Des del principi consideràvem que l'anterior app d'incidències havíem d'actualitzar-la, era una de les prioritats que teníem com a equip de govern a l'hora de dur endavant aquesta relació de la ciutadania amb l'Ajuntament. Per això consideràvem prioritària aquesta nova app. Una app que té, diguem, dos costats, no? Òbviament va servir com un canal de comunicació de l'Ajuntament cap a la ciutadania, cosa que ens consideràvem que era importantíssim, i per això aquesta app inclou aquesta part de notícies i per això aquesta app inclou també aquesta part d'agenda cultural, perquè volem que tot això que es fa per part de l'Ajuntament arribi realment a la ciutadania, i era una forma de posar un punt de trobada per a qualsevol ciutadà o ciutadana que vulgui saber què ocorre, per exemple, en aquest cap de setmana o quines són les últimes grans novetats que han ocorregut al voltant de l'Ajuntament, que tingueren un lloc fàcil al que poder acudir per poder conèixer aquesta informació de forma fàcil en una app intuïtiva. Però també érem conscients de que havia d'incloure aquesta altra perspectiva, que és la de que la ciutadania ens comuniqui a nosaltres quines són les problemàtiques que veuen en la ciutat. I per això, aquesta part d'incidències, que com bé dia Pepe, és realment la part que ens va fer donar el pas d'iniciar tot aquest gran projecte. El que volem en això és un vehicle de comunicació en el que qualsevol ciutadà o ciutadana puga d'una forma senzilla contar-nos aquesta problemàtica que ha trobat al seu carrer, a sa casa, al cantó del carrer on viu, que ens conte, no? Si n'hi ha un problema en la vorera, si n'hi ha un problema en un clot en l'asfalt, si té un problema de plagues en panderoles, si n'hi ha qualsevol tipus de problema, no sé, en el servei d'aigües. Tot això va ser possible canalitzar-ho. I també és important aquesta tasca que s'ha fet per part del departament de facilitar la tramitació interna d'aquestes incidències. Aquesta app du incorporada també una plataforma de gestió interna que va fer més senzill als departaments que puguen fer aquest seguiment de les diferents actuacions i que tinguin també una forma més fluida de comunicació amb la ciutadania. Tot això enteníem que era imprescindible que, estant en el segle XXI, l'Ajuntament fes aquest esforç per actualitzar-se i aquest esforç de tindre una comunicació oberta en tots els ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. I en aquesta línia va aquesta millora. Ara, per suposat, animem a tot el món a començar a utilitzar aquesta app. Nosaltres, des d'alcaldia, rebem molts missatges també d'aquestes incidències. A partir d'ara intentarem canalitzar-les a que la gent aprenga a utilitzar l'app i puguem
conèixer-ho també ens servirà com a ajuntament per a tindre dades i per a veure on tenim més problemes, en quines zones estan donant determinades incidències o si un departament pot millorar determinats processos per en tal de poder donar un millor servei. O sigui que realment aquesta app, diguem, és un projecte d'alguna forma polièdric que té molts costats, que té molts aspectes que són interessants per a la gestió de l'Ajuntament i que considerem que aporta un gran avanç en positiu en respecte a la millora de servei cap a les persones de la nostra ciutat. Així que, insistir, animar a tot el món a que comenci a trastejar en l'app, a aprendre a utilitzar-la. Jo ja me l'he baixat i a partir d'ahí, poc a poc, trobar una nova forma d'enteniment i de comunicació en les persones que ens assegure poc a poc que fem una ciutat més habitable, més amable i un ajuntament que dona més resposta, que és al final el que volíem en aquesta app. Així que gràcies a tots els que ho heu fet possible i a partir d'ahí que tot el món s'anime a utilitzar l'app, com no podria ser d'una altra forma. S'agunten com se vol dels altres. S'agunten què? S'agunten en l'App Store. Ah, claro, sí, si poseu directament de l'App Store o on siga, l'app se diu Sagunt City, aleshores, si poseu Sagunt en qualsevol d'aquestes App Stores o Google Store, no? Crec que se diu, Google Play, podeu trobar fàcilment aquesta app. I ara, si teniu qualsevol pregunta... Si m'ho siguen preguntes. Tenim 30 segons. Hauríem de tindre una musiqueta d'aquestes de fons com els concursos. Tenim 30 segons. Pip-pup, pip-pup. Mònica Ribas. Bon dia. Un dubte. Les reserves esportives es tindran que fer a la mateixa aplicació d'abans o en la nova app? En la nova app, en principi. El que estem intentant és, si ja tenim algunes ferramentes existents, integrar-les en la mesura d'allò possible en la nostra app, en la nova, vamos, per a que siga, diguem, el punt central, el punt d'entrada de la ciutadania en respecte a la nostra administració. Vols dir que passa tot el sistema és... Sí, que preguntava per reserves esportives, però és ampliable a la resta de serveis. Cita prèvia. Marc, no sé si és per falta d'internet, però se veu un poquet... Malament. Sí, a lo millor és la tablet, com si li faltara un poquet de definició. Pot ser. La cita prèvia... No, que comentes que la cita prèvia també funcionarà. Sí, la cita prèvia també. O a través del internet. Bueno, doncs pareix que no tenim més preguntes, així que donar-vos les gràcies a tots i totes una volta més i animar-vos a utilitzar l'app. També, per suposat, segur que en aquestes primeres setmanes anem detectant coses i anem també pulint determinats aspectes de l'app, però el que era important era ja posar-la al carrer, que la gent comenci a utilitzar-la i que a poc anem millorant i se servei a la ciutadania. Gràcies a tots i totes.